Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui veurem un vídeo tan curt que són anunci Catalunya Clàssic. Perquè, mira, estic veient un vídeo tan antic que és el meu preferit i, bueno, ja que estem veient, ara si em disculpes, veiem aquest vídeo tan antic de reacció. I ara, gaudeix. Ei, d'on vas l'energia? Vaya, sembla agobiat. Bollicao. Era molt bo, saps? Energia autèntica. Autèntic Bollicao, energia autèntica. I ara amb Bollicao descobreix els nous miratges amb codi secret. Són una passada. I a més centenars d'equips portàtils amb compacte Sony de franc. Aconsegueix el teu. Fuet. Quan jo tinc molta gana d'entomàquet i fuet. Un bon tros de fuet d'espunya, un bon tros de fuet d'olot. Que n'és de bo, el fuet d'espunya, el fuet d'olot. Fuet d'espunya, el fuet d'olot. Fuet. Per escriure aquesta obra hem hagut de plegar les millors plomes del món. Ocells, T'ensenyarà a reconèixer, observar i protegir totes les espècies. Fascicles 1 i 2 només per 100 pessetes. Bueno, és molt interessant aquest anunci i, esclar, esperem que surti més vídeo antic dels 90 i dels 80 de Catalunya. En fi, espero que surti més vídeo. Bé, subscriva'm al canal, comparteix aquest vídeo i, bueno, si t'agrada molt aquell anunci clàssic, podeu repetir quan vulguis. I que ho passi molt bé. Adeu!